Bon dia, què fem? Soc Carles Mulet i vaig ensenyar-vos la xufa. I això és la xufa. No sé si n'has tocat mai, però és una sensació molt agradable. Este és un tubercle que se cultiva principalment en Alboraia i els pobles de l'Horta Nord. És una font de riquesa que dinamitza l'economia de tota la comarca amb l'elaboració de l'orxata i si es refresc tan valencià, tan característic. Volem recordar que la polèmica va saltar quan el govern va anunciar la creació d'un nou impost per a gravar les begudes ensucrades. L'orxata està regulada i per a que puga tindre l'etiquetació i en la catalogació d'orxata té que tindre com a mínim un 10% de sucre. La mesura que anunciava el govern que s'havia d'aprovar amb el debat dels pressupostos generals de l'Estat afirmava que qualsevol beguda que tinguera sucre afegit passaria de tributar de l'IVA del 10% al 21%. Nosaltres es van fer ressò de les queixes de bona part del sector i vam exigir en el debat dels pressupostos generals de l'Estat que se rebaixara l'IVA de les begudes ensucrades com l'orxata o els sucs naturals. Enteníem que no tenia cap tipus de sentit equiparar una orxata amb una Coca-Cola o amb un refresc industrial. Vam intentar-ho, però la majoria va votar en contra. Nosaltres vam continuar la nostra tasca política exigint una rectificació i vam preguntar tant per l'IVA incrementat al 21% a aquells sucs naturals que simplement portaven el sucre propi de la fruita, com el cas de l'orxata. La resposta que va donar el govern va ser un poc ambigua. Va descartar en qualsevol moment que el suc tinguera o no tinguera sucre afegit passara a recuperar l'IVA del 10%, i en el cas de l'orxata dia una frase un poc curiosa. En otro caso, la orxata seguirá tributando al tipo reducido del 10% del impuesto. La interpretació va ser un poc contradictòria segons qui la estava llegint. Per això nosaltres vam presentar una proposta de llei al Senat demanant una regulació específica per als sucs naturals sense sucres afegits i per a les orxates. I aquesta proposta que vam fer nosaltres de regular-ho per llei ha sigut vetada pel govern una vegada més. Ens veten la nostra capacitat de legislar arguint que això afectava greument als ingressos que poguera traure l'Estat i per tant trastocava els pressupostos generals de l'Estat. Hem continuat insistint perquè les respostes no es quedaven clares ni nosaltres ni al propi sector i la resposta que es donarà al govern ja no dona lloc a interpretació. En conseqüència, l'orxata tributarà al tipo impositivo del 21% siempre que se den dos condiciones: que tenga la consideración de bebidas refrescantes, gaseosas o zumos, o que contenga azúcares o endulcorantes añadidos. Segons la pròpia regulació, la orxata no té la consideració de beguda refrescant, gaseosa o suc. Per tant, en conseqüència, la orxata no cumple con los dos condicionantes necesarios para que se le aplique el tipo impositivo general, por lo que la orxata seguirá tributando al tipo reducido del 10%. Per tant, ens volem felicitar d'aquest èxit que hem aconseguit entre tots i totes, que és la rectificació del govern en aplicar l'IVA del 10 al 21%, que sabíem que era una mesura que seria dolenta per al sector de l'orxata i de la xufa. I recorda, sempre que compres xufa o orxata, tens que buscar el segell de Consell Regulador. No totes les orxates que se venen, per molt valencianes que te les pinten en el seu envàs, estan fetes en xufes de València. Consumir xufa de València és la garantia de que aquest producte és un producte de proximitat, que les persones que han treballat en el seu correu tenen unes condicions dignes i que estàs consumint producte de qualitat. Recorda, xufa sempre de València.